Avui comencem un nou espai de Biblioteques Gandia en el que cada setmana intentarem apropar-nos i estar en contacte amb vosaltres per fer-vos saber, per informar-vos, per donar-vos a conèixer temes relacionats amb les biblioteques. Parlarem de llibres, parlarem d'activitats, parlarem de diferents seccions i avui començo jo, però seran els nostres companys, les nostres companyes de les biblioteques de la xarxa municipal de Biblioteques Gandia les que estaran en contacte amb vosaltres per parlar-vos d'això, de llibres i de coses relacionades amb les biblioteques que segur que vos resultaran interessants. Després d'esta breu introducció, avui començarem parlant-vos de la importància de l'aprenentatge de les llengües i del que fa la biblioteca per ajudar-vos a aquest aprenentatge. Sabeu, i per això estem ací, per informar-vos d'aquestes coses, que disposem de diversos grups de conversa en idiomes diferents. Disposem d'un grup de conversa en alemany, en francès, en italià, en espanyol i en valencià. Però no és d'aquests grups de conversa dels que vull parlar-vos avui, sinó del grup de conversa en anglès per a joves. També, a més dels que us he comentat, que són grups per a adults, disposem d'un servei que el gestiona la Biblioteca Infantil i Juvenil destinat especialment a joves. És a dir, totes les persones, tots els joves de finals que estiguen estudiant els últims cursos de primària i sobretot els primers cursos de l'ESO disposen a la Biblioteca Infantil i Juvenil d'un servei que es realitza tots els dijous a les 6 de la vesprada. I aquest servei és el grup de conversa en anglès per a joves, on podreu participar d'ell i aprendre i practicar la llengua tan important com és l'anglès. En els col·legis cada vegada és més important i és més necessari aprendre aquestes llengües. Per tant, no sols disposem de llibres apropiats, sinó que disposem d'un professor que vos ajudarà a millorar les vostres competències en l'anglès oral. Per això, des d'ací vos anime, si sou joves i voleu millorar el vostre nivell d'anglès oral, a que vingueu i aprofiteu aquest servei. I als pares i a les mares, evidentment, que animeu els vostres fills a aprofitar-se d'aquest servei que, evidentment, és gratuït, com tots els que ofereix la biblioteca, per aprofitar-lo i per aprendre anglès a la biblioteca de forma més fàcil i de forma gratuïta.